Bon dia, bon vespre a totes i a tots. Us donem la benvinguda al nostre programa d'avui, Punt de Trobada. Molts agraïts per la vostra presència, molt especialment al nostre convidat, Joan Pere Lerijan Bullan, expresident de la xarxa d'escoles Bressola a la Catalunya Nord i fundador de la Bressola de Prada. Com sempre, agraït a tots els que fan possible aquesta trobada, Casals en xarxa, a tots els que fan força per assolir sinergia. Agrair a la ràdio i televisió del Casal de Guayaquil per la feina feta i a la ràdio Casal Quito, a Sergi Blasi de Catalunya Parla, a l'Orfeó Català i Mèxic, amb el Vicenç i als seus equips tècnics que hi porten sendes plataformes i permeten l'emissió d'aquests programes. A tots els casals de l'Equador que han posat en marxa aquesta fenomenal idea i també als casals i centres que hi donen suport. A la Ràdio Amèrica Barcelona, la campanya No em canvis de la llengua, que són part activa de Casals en xarxa, i a la recordada Rosario Palomino per la gran feina feta. Dir-vos que el programa s'està emetent per les xarxes de Casals en xarxa, esclar, pels mitjans del Casal Quito, de l'Orfeó Català de Mèxic i la xarxa dels Casals de la Plata de Paraná i d'altres del món, i que en uns dies serà retransmès per Ràdio Amèrica Barcelona, la ràdio de la Catalunya Exterior, RAC.cat. Avui tindrem un programa molt interessant en clau de llengua i catalanisme. Sense dir res més, dono la paraula al gran mestre Enric Larreula, Creu de Sant Jordi, i ens honora amb la seva presència i que avui ens presentarà al nostre convidat. Moltes gràcies. Enric, sisplau. Hola, què tal? Se'm sent? Em sentiu bé? Perfectament. D'acord. Bé, si jo hagués de presentar el Joan Pere, diria, la primera cosa que se m'acut és que és el meu amic. I fixeu-vos que no dic és un amic meu, sinó que dic el meu amic, amb tot el que això significa. Ens coneixem de fa molts anys i ell ha dormit a casa meva, ell ha estat vivint a casa meva, jo he estat dormint a casa seva de Prada de Conflent, a Catalunya Nord, he estat dormint a casa seva a Mallorca, és a dir, que tenim una amistat i moltes complicitats. Això seria el que... I que em fa molta ràbia perquè toca la guitarra molt bé, molt bé, molt bé, i jo no hi ha manera que n'aprengui. O sigui, això és el que d'entrada diria. Ara, un cop dit això, ja parlant més seriosament i presentant-lo a gent que no ens coneix, diria que és una persona extraordinària amb una capacitat de militància pel que fa a la llengua catalana increïble. No només la Bressola, perquè el coneixem per la Bressola, però també ha tingut a veure amb que, que la TV3 arribés al nord amb un repetidor que va fer posar. És a dir, que ha tingut una militància extraordinària. I a més, cosa curiosa, és la persona que representa millor els països catalans, perquè ell ha viscut a Catalunya Nord, parla el dialecte, la manera de parlar d'allà perfectament, és de Mallorca, viu a Mallorca en aquest moment i parla el mallorquí perfectament i utilitza també quan vol la varietat central, la de Barcelona. És a dir, que utilitza totes les varietats catalanes en perfecció. O sigui, per tant, és un representant lingüístic extraordinari. Bé, esclar, el que més ens uneix, la cosa per la qual som amics, és, evidentment, per la Bressola, el tema de les escoles Bressola, i per la... De fet, ell ha aconseguit allò que semblava impossible, i és que nens que es parlen en francès en família acabin parlant-se en català entre ells, cosa que no s'aconsegueix aquí al sud. I una de les grans preocupacions que té ell, i que jo mateix també tinc, el que passa que no sabem com desencallar-ho, és que al Principat de Catalunya, al sud, a Catalunya, la Catalunya espanyola, per entendre'ns, per saber de què parlem, poguéssim engegar algun tipus d'escola semblant a la Bressola que, de Catalunya Nord. Ell ha aconseguit el que semblava impossible. I ara que tenim
la fórmula perquè els nens acabin parlant-se en català entre ells, això ens costa molt de tirar-ho endavant aquí al sud. De tota manera, si l'hagués de presentar, ja dic, el que diria és que és un home extraordinari, amb una militància extraordinària al nord, el temps que hi va ser, i al sud també, el temps que hi ha estat. Per tant, la meva admiració i la meva enveja, per allò que he dit de la guitarra, però la meva admiració per la seva feina increïble, i que ens ha demostrat a tots que una llengua, tot i haver desaparegut d'un territori, es pot tornar a recuperar. Ell ho ha demostrat. A la Bressola de Prada es va aconseguir això, que els nens que venien de famílies francòfones, perquè de fet pràcticament la llengua ja d'allà és el francès, doncs acabessin parlant en català entre ells i jugant en català i somiant en català. Per tant, la meva admiració i, i més, ell ho ha escrit en un llibre, tota la seva manera de fer, allò que han dit abans, de la verticalitat, d'agafar-los de molt petits, de parlar tot el dia en català amb ells, no només a la classe, sinó al menjador, als passadissos, al pati on juguen, a tot arreu, doncs ha aconseguit el miracle. I té tota la meva admiració. I el meu desig que aquesta idea seva i aquesta experiència seva es pogués estendre i pogués anar guanyant terreny, es poguessin fer més bressoles, ja no només a Catalunya Nord, sinó a tot arreu. Aquesta seria la meva presentació d'aquest personatge que teniu a davant, el Joan Pere Levian i Rullant, que també és fill de la diàspora. Ell també va néixer ell va néixer a Marsella, o sigui, també lluny de Catalunya, com la majoria dels que en aquest moment m'esteu escoltant, dels casals en xarxa. Per tant, ara ja deixo que ell sigui el qui parli del que coneix, de la Bressola, de com ho va tirar endavant i del que vulgui. En tot cas, la meva admiració, el meu respecte i, i la meva amistat profunda. Joan Pere, ara et toca a tu. No se't sent. Estàs muntejat. Deia que l'amistat profunda ja saps que és profundament compartida. I jo també tinc moltes enveges, perquè, clar, tu has citat que he escrit un llibre, però tu quants n'has escrit? No els pots ni comptar. Bé, jo m'he hagut d'amagar sota la taula mentre feies aquesta presentació, perquè bé, és emocionant. Jo crec que, com deia en Lluís Llach, Catalunya Nord és o era, dic és o era, la més malaurada, perquè la que havia patit més la repressió lingüística de tots els països catalans, és a dir, que on més s'havia perdut era Catalunya Nord. Tots sabeu que el Tractat dels Pirineus s'ha signat el 1659, i de les primeres coses que va fer Lluís XIV, el 1700, va ser un edicte dient que l'ús del català repugna i és contrari a l'honor de la nació francesa, i que a partir d'aquí se va posar en marxa la repressió primer a les escoles, després als jutjats, que van anar estenent les prohibicions, i aquesta ho faig curt, per aquesta presentació ha de ser curtíssima, la presentació de la repressió contra el català a Catalunya Nord. Va començar amb el Lluís XIV. Tots sabem que el net de Lluís XIV és en Felip V, que també va fer la seva a l'estat espanyol, i a Catalunya Nord doncs, hi va haver aquesta repressió que pràcticament va començar el 1700 i encara no s'ha acabat, perquè encara ara hi ha municipis, 5 municipis de Catalunya Nord, que han vist com la justícia francesa de la República els hi prohibia fer ús del català en els plens municipals. És a dir, que la repressió que va iniciar en Lluís XIV al 1700 encara continua.
i probablement continuarà perquè la situació política que es veu a venir a l'estat francès no és de les més engrescadores. Què va passar? Doncs el català va estar completament prohibit a les escoles fins al 1951. És a dir, que tothom que anava a escola havia forçosament d'aprendre el francès i se perseguia a la mainada pels patis dient «Soyez propre, parlez français, sigueu honests, parleu francès». I aquest lema de les escoles franceses de Catalunya Nord encara se pot llegir al poble d'Aigüatèbia, a l'Alt Conflent. Això va provocar una cosa que està passant ara mateix i que ha estat passant a la Catalunya Autònoma, al País Valencià, a les Illes Balears, és a dir, en una primera etapa de bilingüització forçosa dels catalans, que estaven obligats a aprendre el castellà a la part dels països catalans que se troba a l'estat espanyol i d'aprendre el francès a la banda nord. Això què provoca? Provoca una situació quotidiana de trobades amb persones que són o bilingües català-castellà o català-francès, per una banda, i per altra banda, persones absolutament monolingües, castellanoparlants, per una banda, i francòfones, per altra banda. I això ens ha posat a tots al llarg gairebé dels segles, en situació de mala educació, perquè ens explicaven que hablar catalán era de mala educació i que c'était pas poli de parler en català si on ne comprenait pas. És a dir, que per continuar parlant català, segons els castellans i segons els francesos, havíem de ser un mal educats i això fa decennis i decennis que dura. I encara dura perquè hi ha per una banda, una substitució demogràfica que se va aplicant a tots els països catalans, aquesta invasió que hi ha a Barcelona, a Catalunya, etc., amb mà d'obra castellanoparlant que evidentment no té cap intenció d'integrar-se al país. El mateix passa a les Illes Balears i aquí a Mallorca estan fent manifestació contra la massificació turística. Jo formo part del col·lectiu aquí, SOS Sóller, contra aquesta massificació i la substitució demogràfica que acaba implicant, i llavors ens trobem tots en situació de ser minoritaris a casa nostra, i a més, si parlam en la nostra llengua som uns maleducats, segons ens han anat explicant. Això què ha provocat? Vull citar una persona que va ser un prohom de la defensa de la llengua catalana a Perpinyà, el fundador de la Casa Pairal del Castellet i el refundador dels Focs de Sant Joan, que era en Josep de l'Oncle. En Josep de l'Oncle defensava el català per tot arreu. Va pagar quota a la Bressola a partir de la fundació de la Bressola. És a dir, que era un defensor ferotge de la llengua catalana. Un dia ens trobem en una botiga i comencem a parlar: «Oh, Josep, com estàs? Joan Pere, bé?» I jo anava amb la meva filla, que era petita en aquell moment, i se gira cap a ella i li demana en francès: «Alors, tu bien travaillé a l'école?» És a dir, que un defensor de la llengua, que ningú no dubta que hagi defensat la llengua catalana tota la vida, al moment de parlar amb la meva filla, que era petita, va aplicar el reflex condicionat que hi havia a la Catalunya del Nord en aquell moment, és a dir, que amb la mainada no es parla català, es parla francès, perquè si no se'ls hi parla en francès no podran tenir una bona escolarització. Això era el que havia passat. I el resultat és que, com explicava l'Enric fa una estona, la mainada de Catalunya Nord
ja no sabia, ja als anys 80, parlar en català, quan els pares el parlaven encara una mica i els avis normalment, habitualment, si eren del país, eren de primera llengua catalana. Jo, quan vivia al poble de Terrats, al Rosselló, eh, la meva veïna del davant, que era una senyora gran, pràcticament el francès no el sabia. I estic parlant dels anys 80. No fa tant de temps. El francès no el sabia. O el sabia molt poc, sabia dir 4 o 5 frases fetes. I ara els seus nets no entendrien la seva àvia. Això és el que passa. I això és el context en el qual va arribar un moment que la Bressola em va demanar de fundar una tercera escola, en teníem dues en aquell moment, i havíem comprovat a les dues primeres que el fet de tenir el català com a llengua vehicular de l'ensenyament no provocava que la llengua del joc, la llengua de l'esbarjo, la llengua de les baralles, la llengua de l'amor, no provocava que fos el català. És a dir, que, clar, seguien les classes en català dels mestres, però després, a l'hora de jugar, era el francès que s'imposava. I, clar, jo sempre dic que hi ha una frase que repeteixo sovint: una llengua en la qual no es juga és una llengua morta. Si la mainada no juga en la nostra... La mainada és el futur. Nosaltres anem passant. La mainada és el futur. Doncs és imprescindible que la mainada tingui el català com a llengua viva, no solament com a llengua presa, no solament com a llengua de dictats o de saber més o menys ortografia. Ha de ser una llengua viva. I va ser l'objectiu que em vaig fixar al moment de crear l'Escola de Prada. Aleshores, potser us demaneu com vaig aconseguir això que explicava l'Enric fa una estona, que aquesta mainada, que no havia parlat mai en català, que va venir a la Bressola de Prada sense haver sentit parlar català pràcticament mai, va acabar jugant al pati en català a banda de seguir les classes. Primer em vaig aplicar una metodologia molt estricta, perquè per fer front a aquest pes, a aquesta pressió trisecular de marginació de la llengua, que òbviament això té repercussions psicològiques en la mainada, perquè aquest pes de la marginació de la llengua, aquesta vergonya que tenien els pares a l'hora d'expressar-se en català i que no ho gosaven fer perquè la pressió social era tan forta que era impossible moralment de parlar en català, fins i tot prohoms de la catalanitat del Rosselló els vaig sentir que explicaven que encara que defensessin la llengua catalana, a casa llur parlaven francès amb la mainada. És a dir, que eren grans defensors de la llengua, però no podien aguantar la pressió social que obligava a parlar francès amb la mainada. No citaré noms, ben evidentment, però han estat prohoms molt coneguts de la llengua i de la cultura catalana a Catalunya Nord, però que no podien resistir aquesta pressió social tan forta que havia fet l'estat francès durant més de 3 segles. Aleshores, per organitzar el contraatac, perquè que no ens podem deixar fer davant d'una situació com aquesta, perquè la situació del Rosselló de 1980 és la situació actual de Catalunya. Veiem com nosaltres hem vist, amb els intercanvis que fèiem entre la Bressola i moltes escoles de la Catalunya Sud i fins i tot de Balears, hem vist com cada vegada era més difícil trobar escoles per aparellar-se amb les nostres, escoles que tinguessin el català com a llengua dominant del pati. Això, a l'any 85-86 encara se trobava amb una certa facilitat, i recordo que l'any 1989 o 90, sí, 89 crec,
vaig tenir ocasió de parlar amb l'aleshores conseller d'Ensenyament, Josep Laporta, i li vaig explicar que els directors de les bressoles m'havien explicat que cada vegada era més difícil d'aplicar allò que jo els havia demanat, de trobar escoles per fer intercanvis que tinguessin el pati catalanoparlant. A l'any 1989, ja fa uns quants anys, era, doncs, molt difícil de trobar. Vàrem alertar, vaig parlar amb el conseller, amb qui s'ha de parlar. El conseller no em va fer gaire cas. N'hi ha que els hem conegut quasi tots després d'aquell moment. És veritat que hi ha hagut un recolzament institucional des de Barcelona cap a la Bressola, que la Bressola ha rebut un finançament que evidentment s'ha d'agrair, però no se sentien concernits perquè pensaven que la situació no era tan greu al Principat com era al Rosselló, o les pressions polítiques de tal o qual partit feia que el govern no gosés posar en marxa una política d'immersió real, i aprofito ara per dir que la immersió no s'ha definit. Què vol dir immersió? S'ha de confondre immersió amb escola en català? La immersió suposa... Jo suposo que si poso la meva filla en una escola d'Anglaterra, de Londres, suposo que ella viurà una immersió en llengua anglesa, perquè tindrà la mestra que li parlarà anglès i al pati jugarà en anglès amb els companys. Això seria immersió, és a dir, la totalitat de la vida escolar que se fa en llengua anglesa si poso la meva filla a una escola a Londres. Però, clar, si figura que és immersió només el fet que el mestre parli català, posem-nos en la situació d'una mestra de Santa Coloma de Gramenet, de parvulari, que té una classe de P3, comença el curs, arriba a la mainada i tindrà 24 alumnes, suposem, i si n'hi ha un que parla català serà molt. És a dir, que se trobarà en una aula amb 25 persones, 24 alumnes i la mestra, una que parlarà català i les altres 24 que tindran el costum de parlar francès. Si no hi ha tècniques i organització per fer per manera que el català esdevingui la llengua franca del grup, evidentment, per molt que aquesta senyora parli exclusivament el català, serà una persona entre 25. És a dir, sociolingüísticament no serà res, o gairebé res, encara que sigui la persona amb autoritat. A partir d'aquí, s'ha d'organitzar la primera classe i l'escola de manera que arribem, a partir de la constatació següent, arribem a una situació més favorable. Jo, amb l'Enric, ens disputem l'autoria d'aquesta frase, però diem, l'Enric i jo, que els nens no són ni lingüistes ni sociolingüistes, però de seguida saben quina és la llengua dominant d'un grup. És a dir, que aquell grup d'alumnes que ha entrat en aquesta escola de Santa Coloma, per exemple, nota que la llengua dominant d'aquell espai és el castellà, encara que la persona major, la mestra, parli amb una llengua que encara no entenen. Això, evidentment, no afavorirà que els jocs de la mainada siguin en català i, per tant, per aquesta mainada, la llengua catalana serà una llengua d'estudi, serà potser llengua de taules de multiplicar,
però no serà la llengua dels bars o la llengua dels jocs. En una paraula, no serà la llengua de la vida. És important, com dèiem fa una estona, que sigui la llengua de la vida. Aleshores, a Prada, com ho vàrem fer? Vaig limitar, al moment de la fundació de l'escola, vaig limitar el nombre d'alumnes a 10. Me direu que això és un luxe, sí, però hi ha mesures que s'han de gosar prendre si se vol aconseguir l'objectiu, perquè calia evitar dos esculls. Un és l'escull del deixar anar, al qual ens ha dut, diguem, una certa deixadesa generalitzada, i l'escull de la repressió, perquè, clar, evidentment, nosaltres no volem reproduir allò que va fer en Francisco Franco o allò que va fer la República Francesa, que és exactament el mateix, perquè en Franco va copiar la República Francesa pel que fa a la repressió del català. Doncs volem evitar aquests dos esculls, l'escull de la repressió i l'escull del deixar anar. Per arribar a evitar aquests dos esculls, cal crear les condicions perquè sigui evitada. Doncs calia donar a la mainada que arribava a la nova escola de Prada, calia que tinguessin el sentiment, la impressió que el català era la llengua dominant. Doncs limitar el nombre d'alumnes, limitar les edats, perquè si limites l'edat de fundació, limitar les edats entre 2 i 4 anys, que va ser el que vaig fer, i evitar els de 5, 6 o 7 anys, perquè, efectivament, si tinc la llengua ja molt formada, és evident que la llengua francesa, en aquell cas, s'hagués imposat al cap de 4 dies. Doncs, limitar el nombre d'alumnes, limitar l'edat i no parar d'ensenyar, de jugar, de contar contes, de cantar cançons, de fer teatre, una activitat que s'ha de dir que era molt cansada, perquè quan arribava a casa no podia més i m'adormia al sofà a final de tarda, però efectivament, a partir del moment en què algun alumne ja començava a sobresortir i a expressar-se en català ja més fàcilment, jo aprofitava per donar-li, diguem, l'ocasió de lluir, diguem-ho clar, l'ocasió de lluir, i li deia, bé, tu que ja saps això, ensenya-li al teu company. I, evidentment, tot jugant amb la pala i la galleda dins el sorral de l'escola, anàvem introduint vocabulari fent servir una cosa que en dic anticipació, perquè és molt més interessant sempre d'anticipar aportant el vocabulari abans que la mainada el necessiti, que no pas corregir quan aquesta mainada ja s'ha expressat en una altra llengua. Perquè corregir és molt desagradable pel qui ho pateix, en aquest cas l'alumne, doncs evitar la correcció i anticipar els seus desitjos per donar-li les eines de vocabulari que necessita per poder desenvolupar el seu propi joc. Insisteixo ben bé, el seu propi joc. N'hi ha que han pensat que organitzant jocs dirigits de tant en tant donaven el costum de fer intercanvis en català entre la mainada. Efectivament, funciona de 5 minuts, 10 minuts, un quart d'hora. Quan s'ha acabat el quart d'hora s'ha acabat i torna a imposar-se la llengua realment dominant, que és el castellà a Barcelona o el francès a Perpinyà. Doncs si has acostumat a estar-hi sempre i a introduir el vocabulari abans que el necessitin, insisteixo, abans que el necessitin, arribes al resultat que se va aconseguir. L'escola se va obrir al mes de setembre i al mes de febrer següent, sense jo, la mainada continuava jugant en català i així se va acabar el curs. El curs s'acaba, passen les vacances d'estiu i havia de començar un altre curs amb més alumnes, de 10 varen passar
a 16, si no recordo, 16 o 17, si no recordo malament, amb alumnes ja del curs anterior que tenien 5 anys en lloc de 4, 4 en lloc de 3 i que anaven creixent, i, evidentment, els alumnes nous que eren més petits. Vàrem decidir començar el curs següent en dies diferents. Primer, 2 dies amb els alumnes del curs anterior sense els nous, per recuperar la llengua i explicar-los una cosa, amb la pregunta següent. Sabran català els nous que vindran demà passat? Ai, no, perquè ja coneixen la situació, sabien que no. Doncs què farem nosaltres? I, evidentment, no vas dir que faré jo. Vas dir que farem nosaltres que ja en sabem. Evidentment, vàrem acordar entre tots que tothom havia de participar a la integració lingüística dels nous vinguts. A partir doncs, del cap de 2 dies, quan van arribar els nous alumnes, una, com sempre, ploraven perquè de la mama se n'anaven, però 2, se'ls acostava un alumne una mica més gran, 1 o 2 anys més, que els hi donava la mà, que els acompanyava a la taula seva on podia posar les seves coses i que li parlava en català. És a dir, que la impressió que tenia aquell alumne quan entrava a l'aula no era que se parlés la llengua de casa seva. No és com aquell alumne d'Hospitalet que sentia els 24 alumnes que jugaven i ploraven probablement en castellà. És a dir, que la primera impressió de l'alumne nou entrant a la Bressola al segon curs era que la llengua dominant, la llengua franca, la llengua koiné, com també podem dir, era doncs, la llengua d'interconversió de tot el grup i la llengua del joc era la llengua catalana. I a partir d'aquí se posa en marxa un motor especial, perquè una cosa és que el mestre t'inciti a parlar en català i l'altra cosa és que el grup en el qual te vols integrar ja parli en català. És evident que la motivació d'aquest alumne que entra en un grup nou de nens, que és petitó però que vol conèixer, vol tenir companys i vol entrar en el grup, evidentment, si aquest grup parla en català, allò que té ganes de fer és parlar ell també en català. Doncs, de fet, els alumnes de la Bressola de Prada, jo diria que són més alumnes dels alumnes que alumnes del mestre. És a dir, que probablement a partir del segon curs d'aquella escola, la mainada va aprendre el català més al pati que no a l'aula, encara que a l'aula també s'havia de fer molta feina per evitar un error que jo mateix havia fet amb experiències anteriors, en particular a Nyils o a Rosselló, que era que sovint parlaven català, però un català, diguem, poc correcte i amb molts barbarismes i que potser no haguéssiu entès. Això a Prada no es va corregir del tot, no es pot dir que s'hagi corregit del tot, però se pot dir que sí que hi va haver una millora entre la qualitat del català que parlen els alumnes de Prada comparat amb la qualitat del català que parlen els alumnes que parlaven els alumnes de la Bressola de Nyils quan jo hi era. Això, tothom comet errors i hom aprèn dels errors. Jo vaig cometre algun error a la meva experiència anterior a Nyils, no treballar prou amb la correcció de la llengua i vaig intentar, a la segona experiència allà a Prada, vaig intentar corregir allò que no havia fet bé a la meva experiència anterior. Doncs, s'aprèn dels errors. Bé, hem parlat del primer i del segon curs de Prada i després, a partir d'aquí, què va passar? Que jo sempre dic que és la Bressola de Prada, la immersió de la Bressola de Prada, jo sempre la comparo amb l'all i oli. L'all i oli se comença amb un all i poc oli, poquíssim oli, perquè si poses molt d'oli mai aconseguiràs fer l'all i oli, i has d'anar matxacant l'all i l'oli petit i afegint gota per gota, molt a poc a l'inici,
Però després, quan ja té una certa consistència, pot anar afegint més mainada. I la mainada se va anar apuntant, jo diria, per dues raons. Perquè si tothom fos catalanista a Catalunya Nord ja se notaria. Jo diria que això de la verticalitat, és a dir, que hi hagi en una aula dues o tres edats diferents i no tots de la mateixa edat, això aporta una cosa que trobem a faltar actualment de manera molt profunda amb la crisi de civilització que està patint no Catalunya, sinó ja tota Europa. Els sistemes educatius europeus estan esfondrant, el francès fa aigües per tot arreu, i és un desastre absolut. Suposo que ja l'escàndol del desastre educatiu francès ha traspassat les fronteres i se n'ha sentit a parlar. La violència s'instal·la a l'interior dels centres. Bé, hi ha una manca de civisme cada vegada més important i, si us fixeu bé, allò que dèiem fa una estona de l'actitud dels nens integrant els nens més petits en la llengua de l'escola, això és una prova de civisme, perquè això també anava associat al fet que l'alumne més gran, a banda d'ensenyar el català, també ensenyava que no es llançaven els papers a terra, que se posava l'abric al penjador, etc etc. És a dir, que hi havia, s'ha creat a la Bressola de Prada un ambient de civisme que actualment se troba a faltar a la majoria de centres escolars de l'estat francès. I és per això que la Bressola de Prada i les altres també han pogut créixer, perquè allà les famílies hi troben un esperit cívic que cada vegada es troba més a faltar a la resta dels centres, amb el creixement d'aquesta crisi del sistema educatiu, que no sabem ben bé on acabarà, perquè no és només una crisi del sistema educatiu, sinó una crisi gairebé civilitzacional. Com a mínim és la percepció que en tinc. Doncs bé, me sembla que he fet una exposició una mica llargueta de tot això i, evidentment, estic a la vostra disposició per si necessiteu algun aclariment i alguna cosa que potser no he aprofundit prou. I si teniu alguna pregunta, evidentment, estic a la vostra disposició. Cap dels primers que s'ha allargat, Joan Pere, ha estat interessantíssim. I tenim un vídeo, que no sé si vols que el passem ara. M'escoltes? Té molta dificultat a sentir. Tenim I un saps que vídeo. tinc un problema, és Sí, deduïda. no, i jo tinc un problema d'internet avui. Un problema d'internet. Malauradament. Doncs les Malauradament. dues coses sumades. Però dic que de cap de les maneres que has allargat, vols dir alguna cosa, Nancy? Sí, sí, Mira. que el mateix he trobat molt interessant la teva intervenció i el vostre treball. Jo estic a Tarragona i bueno, me vaig dedicar a l'ensenyament la meitat de la meva vida. I el que tu explicaves, vull dir, és una constatació que no vaig saber i no ho sabem com millorar. Vull dir, a l'aula el mestre és el que tu has explicat, és l'única persona que parla en català. Els alumnes ens entenen, però la relació que hi ha entre ells quan quan anem al pati és totalment en castellà. És així, i llavors, doncs, això per mi ha estat sempre una preocupació, perquè, clar, hem salvat la part d'entén el català, pot parlar, però no l'utilitza. I llavors, doncs, aquí hem fallat, estem fallant. Hem fallat i estem fallant, perquè això encara és
vull dir, encara passa, i cada vegada veig que es queda en una situació de més comoditat, no? Que està més còmode, és una situació ja arrelada, d'arrel. I llavors és com si nosaltres, els docents, ens haguéssim conformat amb l'utilització de la llengua a l'aula i aquí hem acabat la feina. El que passi després ja no és responsabilitat nostra. I aquí crec que hi ha un error de plantejament. He vist en la teva exposició, he vist la feina directa que feu a partir del joc. Vull dir, no abandonar És essencial. És que és essencial. I llavors, quan hem guanyat això, és que ho veig clarament, ho veig clarament, i sempre l'he vist. Passa que no s'ha pogut estendre la idea, no? Aquesta idea del joc com per utilitzar la llengua. Llavors voldrà dir que allò va creixent, igual que la criatura, la llengua també va creixent. I m'ha agradat molt. M'agradaria molt que això s'estengués, que això arribés a totes les escoles, perquè avui en dia el català, jo no vull ser pessimista, però el tenim una mica perdut. El tenim perdut en el sentit de que és una llengua d'instrucció i aquí parem. Exacte. I jo ho posaré una mica més complicat encara, perquè, clar, una vegada com se diu, el responsable de les escoles a nivell d'una província, el delegat d'ensenyament a Tarragona, el delegat d'ensenyament, a Tarragona me va muntar una xerrada amb un cinema ple de mestres. I vaig exposar, diguem, el mateix que acabo d'exposar, però els hi vaig dir, imaginant que us arribi a convèncer, dilluns no podreu aplicar això que he dit. Perquè, clar, jo ho he fet amb un... Clar, això tenia... S'ha de dir políticament. Jo tenia el poder. El poder de contractar les persones que m'havien d'ajudar, i el primer curs va ser una mainadera que me va ajudar moltíssim, de manera, clar, amb la seva feina molt competent. Aprofito per felicitar-la, es diu Llúcia. I quan hi va haver massa alumnes perquè jo pogués mantenir, perquè clar, es va fer l'escola amb el primer curs, el segon curs, el tercer, i després va arribar que tenia jo tot, de parvulari fins a segon de primària. I un fotimer d'alumnes, ja no recordo quants. Evidentment, vaig haver de contractar una nova mestra, però clar, al moment de contractar la nova mestra vaig fer una veritable selecció. És a dir, que vaig fer venir candidates i candidats i, evidentment, vaig triar la millor. I aleshores, clar, l'escola va créixer amb uns mestres de gran qualitat que seduïen les famílies, no només per la seva capacitat de mantenir la immersió així com jo l'havia llançada, sinó també amb aportacions pedagògiques i artístiques que jo era incapaç, perquè jo no sóc un gran mestre, jo no sóc un gran mestre. Simplement he fet potser la primera escola que jo diria que és aquesta escola que vaig fundar a Parada, jo diria que és un laboratori de sociolingüística aplicada. I a partir d'aquí, però crec que si no intentem de fer escoles de sociolingüística aplicada, encara que jo no sigui un gran pedagog, jo no soc cap gran pedagog, però sí que és important
de tenir aquest enfocament i l'organització, no només la capacitat del mestre, sinó l'organització que permet que el mestre tingui totes les eines per dur a terme aquesta tasca. I actualment no és que les condicions estiguin reunides per això. Jo em volia dir una cosa, si se'm sent, em sentiu? Sí, perfectament. Doncs que Tens un això bon que, micro. sí, que el Joan Pere, tot això que ens ha explicat ara, ho té escrit en un llibre que té molta utilitat perquè pots entendre perfectament tot el que ell ens ha dit i parla d'una mica del teu llibre, El País Nou, Escola Nova, vull dir que tot això està escrit i pot servir de document per tothom que vulgui o que pugui tirar endavant una experiència semblant. Molt bé. Uh, sí, volia afegir que hem intentat ampliar, diguem, multiplicar això. Fa molts anys que estic en contacte, que he estat en contacte, ara ja no, darrerament no, entendreu per què, però he estat en contacte amb els consellers i les conselleres d'ensenyament d'ençà dels anys, d'ençà d'aquells anys. Vaig tenir contacte amb el Josep Laporta el 89 i després vaig conèixer pràcticament tots els consellers i col·laboradors que van tenir. Hi va haver dues conselleres que em van començar a fer cas, però la seva acció va ser, diguem, limitada per raons potser polítiques que puc entendre, però que evidentment no fan més que greujar la situació. La primera va ser la Marta Cid, que un dia va resultar que una de les nostres millors mestres va decidir presentar les oposicions de Barcelona, me va dir que no aprovaria perquè no havia preparat res i va sortir primera. I aleshores ja saps que quan presentes oposicions i les aproves tens l'obligació d'anar allà on t'envien, si no perds les oposicions. Vaig aconseguir de la Marta Cid que no me la robés durant un any. És a dir, que me va donar un curs més per aquesta excel·lent mestra i vaig dir a la consellera ja que l'agafeu, aprofiteu-la. I la va posar en una escola nova que s'havia creat a Bigues i Riells. Durant 3 anys li va donar el privilegi aquest de poder contractar ella el personal durant 3 anys, però sembla que jurídicament la limitació és de 3 anys. I als 3 anys semblava que aquella escola era com una bressola, però a Bigues i Riells. Malauradament, allò que em va explicar la Meritxell és que al cap de 3 anys ja no va tenir la capacitat de triar els mestres que venien, i venien alguns que deien ¿por qué le hablas en catalán a este chico si és moro? Frases així que me va citar. Amb aquest personal ja me diràs que no podem anar enlloc. Primera cosa, doncs, ja no va poder triar els mestres que venien, que es contractaven, i 2, hi va haver una allau de matrícula, hi va haver una allau d'immigració i doncs de matrícules noves que van fer inviable, ho haguessin fet inviable igualment, encara que hagués mantingut la possibilitat de contractar ella mateixa. Doncs això, malgrat tot el que la Marta Cid va fer aquest gest, com a mínim que va, amb les limitacions que tenia, 3 anys per la capacitat de contractació que tenia doncs, la directora, la va posar de directora, i si no com se diu ara? Enric, ajuda'm. L'altra consellera, la Irene Rigau. Irene Rigau. La Irene Rigau, que si us en recordeu, va insistir en la possibilitat pels directors de triar personal, si us en recordeu. Doncs això és una de les coses. Va fer la presentació del meu llibre en públic, el llibre en el qual que acaba d'esmentar l'Enric, i havíem començat a posar administrativament fil a l'agulla per intentar crear
una còpia de la Bressola de Prada a la Catalunya autònoma. No va acabar bé, després va plegar per una sèrie de motius, el primer referèndum per una banda, la malaltia del seu marit i total que no es va concretar. Malgrat tot, després, amb els consellers que han seguit, he intentat, insistint, perquè la Generalitat intentés crear una escola seguint aquest model. Sé que té un cost pel que fa als primers 2 anys, perquè, clar, has de tenir un efectiu d'alumnes molt inferior a la mitjana, Sí. encara que jo a Prada no en tenia ni un de catalanoparlant. I doncs probablement si se fes al Principat, sense esperar massa, encara se podria trobar un grup de nens que podria servir de base integradora lingüísticament si el mestre fa servir les mateixes metodologies que jo vaig fer servir a Prada. És a dir, que jo vaig començar amb 10, però crec que si arribes a fer un grup amb, posem 12 castellanoparlants i 8 catalanoparlants, també te'n podries sortir. Clar, seria més fàcil que sense cap catalanoparlant, com jo vaig tenir. Ja. Doncs seria més fàcil. Doncs tampoc, i crear una escola nova amb una classe nova amb 20 nens per una classe tampoc és cap vergonya. Crec jo, Per tant, estem d'acord. ara, clar, cap conseller s'ha vingut a dir que farà una escola nova. He intentat convèncer els consellers o els seus col·laboradors i ho he intentat fins a la darrera consellera d'Esquerra Republicana, no ve el nom ara, jo amb els noms estic barallat, intentant de vendre la cosa no sobre la base d'una superimmersió, que evidentment faria cridar els de Vox al Parlament de Catalunya i potser els del PP i els del PSOE, sinó plantejant la cosa a partir no pas exclusivament de la llengua, sinó a partir del que he dit al final de la meva xerrada llarga sobre la crisi civilizacional i la verticalitat. Allò de l'alumne gran que ajuda el petit. Jo crec que la lluita per la recuperació d'una veritable immersió lingüística ha d'anar associada amb les solucions que hem de proposar per a aquesta crisi civilitzacional que toca la societat i que toca de ple també els sistemes educatius d'Europa, exceptuant potser Finlàndia i Estònia, però Alemanya també està molt malament, França està molt malament, Anglaterra està molt malament, i tenim una civilització que s'està esfondrant. Perquè, clar, ja no se tracta de poder, se tracta del teixit social. I aleshores, amb una cosa que recordo al meu llibre, no sé la data exactament d'aquesta enquesta, però era a principi dels anys 2000, una enquesta de l'IFOP a França explicava que 70% de les famílies franceses que tenien fills se senten incapaces d'educar els fills. Repeteixo, 70%, el 2004 em sembla que era, el 70% de les famílies franceses se sentien incapaces d'educar els nens. Crec que ara tots veiem els resultats d'aquesta situació que el sistema educatiu francès no ha sabut, no ha pogut o no ha volgut corregir i ara estan amb amenaces de més repressió a les escoles, de més càstigs, és a dir, que entre el deixar anar i la repressió no troben el camí i això, evidentment, ens posa a mans de partits autoritaris o autoritaristes perquè
si hi ha un fracàs en la reconstrucció civilitzacional de les nostres societats, evidentment acabarem amb, amb governs autoritaris i això es podria lligar amb altres problemes mundials, però m'estic mal més que m'aturi aquí. En Sí, sí, Vicenç, perdona, estem... Nancy, en Vicenç vol fer una pregunta o una intervenció. Endavant, Vicenç. Sí, moltes gràcies, Mercè. Joan Pere, que interessant això de l'escola Bressola. N'havia sentit molt a parlar, però no havia, diguem, entès quin era el procediment i això de la maionesa i bueno, L'allioli, l'allioli. A l'allioli, perdó. L'allioli. Això és genial, genial, genial. Ara, jo em faig una pregunta. Com que t'admiro molt, com ho vas fer per poder-ho fer tenint un govern en contra? Perquè no crec que el govern de França t'hagués ajudat. I aquí, i a Catalunya, bueno, jo visc a Mèxic, però a Catalunya com es podria fer? Perquè sí que has parlat amb molts consellers i conselleres, però jo em sembla que el govern cada vegada està més en contra, no? Serà que s'hagi de fer a nivell d'associacions i a nivell privat o com es pot desenvolupar això? Doncs però aquí hi ha dues preguntes. Com se va fer a l'estat francès i com se podria fer a l'estat espanyol? A l'estat francès, de fet, va ser a nivell institucional més fàcil del que sembla. Bé, els anys 80 van ser molt durs. Entre 80... havíem aconseguit Bé, això m'ho he saltat perquè tampoc... Si començo a parlar de la Bressola en tinc per 3 dies. Doncs, però diguem que els anys 80 van ser molt difícils. Entre la fundació 1976 i la primera subvenció que vàrem obtenir, que era el 1982, el 1982 vaig aconseguir trobar-me bé d'una manera... clar, vaig forçar, va ser una cosa que vaig acabar forçant, però me va sortir bé. Vaig aconseguir parlar amb el ministre de Cultura, que es deia Jacques Lang, i era un home obert per la qüestió de les llengües, i vaig aconseguir la primera subvenció d'estat per la Bressola el 1982. I el 1983 vàrem aconseguir, no jo tot sol, sinó amb els responsables de les altres escoles d'immersió de l'Estat, bretones, basques, occitanes i corses, que hi havia encara en aquell moment, vàrem aconseguir un primer acord amb el Ministeri d'Educació, amb el ministre Alain Savary, que per cert, bé, no vull fer parèntesis sobre que al meu entendre tenia bones propostes pel sistema educatiu francès, però que la dreta i l'esquerra se van lligar contra ell i ho van destrossar. I va acabar morint, suposo que de desesperació al cap de pocs anys. Després, entre 86 i 88, el govern de dretes d'en Chirac va suprimir tot. Bé, va fer primer un xantatge. Va dir, o ensenyeu 50% en francès o suprimim les subvencions que s'adonaven prèviament, que els governs socialistes havien atorgat prèviament. Evidentment, no vàrem acceptar el xantatge, i aquí és allà on intervé l'Enric de Reula, en particular, perquè a partir d'aquí se va oficialitzar una cosa que ja existia, que són els Amics de la Bressola, que quan varen perdre totes les subvencions varen aconseguir financiació, diguem, de la ciutadania i de molts ajuntaments, i això va permetre que sobrevisquéssim aquells 2 anys, que van ser particulars, perquè, clar, quan se'ns van acabar els diners, vaig fer una carta al ministre d'Educació
dient ja que heu suprimit totes les subvencions, era el mes del 87, s'havien acabat els diners. I l'1 de febrer li escric una carta, com que heu decidit suprimir totes les subvencions, la Bressola ja no té finançament i doncs sabeu amb l'obligació d'acomiadar tots els mestres a partir de l'1 de març. Els mestres m'han comunicat llur voluntat de continuar treballant tot i cobrant de l'atur. La qual cosa és perfectament il·legal. Però és així. Els mestres estaven d'acord per continuar treballant, cobrant de l'atur. Gràcies als amics de la Bressola teníem un complement per completar la diferència. Actualment els salaris eren baixíssims, de la Bressola no. Ningú s'ha fet milionari a la Bressola. I aleshores hi vàrem aguantar fins al 88, en què el Mitterrand va tornar a guanyar les eleccions i varen tornar a tenir el senyor Jack Lang al ministeri i aleshores vàrem recuperar les subvencions, que eren unes subvencions una mica estranyes, no era una oficialització total. I després, l'any 1995, altre canvi de govern, torna la dreta al poder, nosaltres espantats pensant que ens ho trobaran tot, i el ministre d'Educació va ser una personalitat de la qual se parla molt ara a l'estat francès, perquè és un possible futur primer ministre, no se sap encara, però és un dels 3 o 4 que... I vàrem tenir aquest senyor, el ministre, ens va reunir a tots, escoles basques, catalanes, occitanes, etc., i ens va proposar una cosa que s'assembla al concert, a les escoles concertades, és a dir, l'Estat paga els mestres, però nosaltres els atriem. Simplement amb un petit inconvenient, perquè un centre nou de la Bressola, per exemple, tingui els mestres pagats per l'Estat, s'ha d'esperar que aquest centre tingui 5 anys. Ara, evidentment, paga mestres, però no paga la resta de personal, ni el personal de neteja, ni les mainaderes de parvulari, ni... Bé, això no ho paga. Però sí que a partir d'aquell any la situació de la Bressola va millorar molt. La negociació la vàrem fer amb el Bairú l'any 95 i després, amb aquesta negociació i ja amb l'acord del Ministeri a la mà, vaig veure el president Pujol i li vaig explicar que si ens ajudava a crear una escola nova o 2 o 3 i ens ajudava a mantenir-les durant 5 anys, obligàvem l'estat francès a pagar-ne els mestres al cap de 5 anys. I aleshores la subvenció de la Generalitat, que ja n'hi havia una, però no era tan important, el president Pujol va veure l'escletxa que s'obria a l'estat francès per multiplicar les escoles catalanes i vam crear la negociació amb l'Estat el 95, 94-95, 96 creació de l'Escola del Soler, la Bressola, 98 creació de l'Escola de Sant Esteve, 99 creació de la segona de Perpinyà al barri del Vernet, 2001 creació de l'Escola de Càldegas a la Cerdanya, 2003 de creació del centre de secundària i així anar fent. És a dir, i he de dir una cosa que us semblarà curiosa, doncs durant els meus mandats a la Bressola he impulsat la creació dels 8 o 9 que hi ha ara, de 6 dels centres, i tots aquests centres només s'han pogut fer amb ajuntaments de dretes. I mira que he provat de fer-ho amb ajuntaments d'esquerres. És a dir, que no ha estat la meva decisió. Justament jo tenia un particular interès en crear una Bressola amb un ajuntament d'esquerres, justament per equilibrar la cosa,
I, de fet, si ho mires tot, totes les bressoles se troben en ajuntaments de dretes. És així. Doncs la diferenciació entre dretes i esquerres no és ben bé la mateixa que l'estat espanyol. Hi ha un centre-dreta d'elegits catalans, vull dir, el senyor Calvet, oficialment de dreta, però clar, que sempre s'ha portat magníficament amb la bressola. El senyor Alduí, batlle de Perpinyà, també. El senyor Blanc, de dreta dura francesa, a Prada va ser qui em va donar els locals per començar. I amb ell també vàrem instal·lar el repetidor de TV3, del qual ha parlat fa una estona l'Enric, que també va contribuir, inclòs financerament, a la instal·lació del repetidor de TV3. Doncs la situació política i les sensibilitats polítiques són diferents i, per resumir, a nivell global, a nivell de l'Estat, hi ha hagut més facilitats en l'esquerra, i l'excepció és el senyor Bayrou, aquest que pot ser primer ministre eventualment, i a nivell local ha estat tot el contrari. Hem avançat amb la dreta. I us he de confessar una cosa, hi ha molta gent que m'odia a Catalunya Nord, gent catalanista, per un motiu. És que jo vaig trencar la barrera que hi havia entre el catalanisme i la dreta. Abans de tot això, hi havia el catalanisme nord-català era exclusivament d'esquerres. I si eres catalanista no podies ser de dretes. I, efectivament, no és que jo ho hagués planificat, però quan treballes en coses concretes com la creació d'una escola, ja veus amb quin interlocutor pot funcionar i amb quin no funcionarà. Doncs això tinc comprovadíssim que he pogut funcionar amb ajuntaments de dretes. I així ha estat. Però, clar, la situació política és molt diferent a Catalunya Nord de la resta de Catalunya. No sé si he contestat a la pregunta. Doncs sí, a la part nord sí, però i ara a la part sud què farem? La part sud. Que jo ho veig molt difícil, això. Bueno, aviam, que si ara estan amb la punyeta de que si hi ha 25% de català i no sé quant per cent de castellà i tot, i amb el govern que tenim ara encara pitjor. He donat una pista fa una estona. Durant les meves negociacions fracassades amb les darreres conselleries, he insistit, com a mínim he aconsellat d'insistir públicament, suposant que haguéssim pres la decisió de crear una escola així com diem. No s'havia de vendre al públic com a una superescola catalana, que tothom parlarà català al pati. Si vens això, al Parlament tindràs Això no va enlloc. Això no va enlloc. Estem perduts en batalla, que si 25%, que si 30%, que si això, que si allò, i això és una batalla política i no és una batalla ni pedagògica ni lingüística. Això són batalles del Parlament i de l'electorat. Aleshores, com deia, la bressola no ha crescut a Catalunya Nord perquè tothom s'hagi tornat catalanista. La bressola ha crescut perquè ha sabut trobar un nou sistema educatiu diferent de l'escola privada que no està gaire ben vista de manera tradicionalment a l'estat francès. Nosaltres, quan parlem de la bressola, parlem escoles laiques de la bressola. Quan dius laic, a l'estat francès, com que hi ha una confusió semàntica organitzada per la república entre laïcisme i antireligiositat, si dius escola laica, sembla que diguis escola pública. No sé si m'explico. Perquè, clar,
en francès diuen de manera absolutament normal j'ai mis mes enfants à l'école laïque. Si diuen això, he posat els meus nens a l'escola laica, si ho haguessis de traduir en català, hauries de traduir, i per no trair, no fer de traductor de traditori, hauries de dir escola pública i no laica, perquè és el que vol dir el que diu això a França. Doncs posant escoles laiques, ningú pot dir que no, la Bressola no sigui laica, perquè la Bressola no ensenya cap religió, doncs és laica, evidentment. Però jugant amb aquesta confusió semàntica que entretinguda a França, doncs dones el caràcter públic a la Bressola. És a dir, que la Bressola a Catalunya Nord no té una imatge d'escola privada, encara que tingui un contracte privat amb l'Estat com a escola concertada. I el seu èxit es deu, jo diria gairebé sobretot, a la seva organització vertical, és a dir, que totes les aules tenen més d'una edat d'alumnes. És a dir, que, per exemple, a Prada tenen tres classes de parvulari i a les tres tindràs P3, P4 i P5. No tindràs P3 aquí, P4 allà i P5 allà, sinó que tindràs P3, P4 i P5. O també pots tenir, segons la piràmide d'edats que tinguis d'aquell curs, una classe de P5 primer. I això sistematitza l'ajuda mútua entre alumnes. És a dir, que l'alumne gran ajuda al més petit. Una vegada vaig tenir una reunió amb els pares que es queixaven perquè interpretaven que quan t'organitzes d'aquesta manera, l'alumne gran perdia el temps i no progressava perquè s'havia de cuidar del petit. I sabeu que es van satisfer amb l'explicació que els hi vaig donar. Quan un alumne més gran ensenya una divisió o una multiplicació a un alumne més petit que n'aprèn, no solament transmet el coneixement a l'alumne més petit, sinó que està organitzant el seu propi pensament per trobar el vocabulari necessari per explicar les divisions. I doncs el que està és enfortint la seva capacitat intel·lectual perquè a més de saber fer una cosa, sap explicar-la. Sap explicar-la. I aleshores, va ser l'única reunió en tota la meva carrera, ha estat l'única reunió sobre aquest tema que he tingut amb els pares. Però van sortir satisfets i ningú més va protestar contra l'organització vertical de les escoles. Recordo una mare d'alumne gitana a Prada, que la Bressola encara no havia creat la secundària i aquell nen va anar a la secundària francesa i va acabar malament, delinqüent, un cas difícil. I la mare un dia va venir a veure, ja després, ja no hi era, i em diu, quina pena que no haguéssiu tingut la secundària quan el meu fill hi hagués pogut anar, perquè no hagués acabat tan malament. No diré que la Bressola és una solució per tots els casos possibles de delinqüència, no és això, però que com a mínim limita aquesta tendència i augmenta l'esperit cívic, me sembla que ja... una cosa sí que em va passar, quan encara no teníem centre de secundària, un dia me vaig trobar amb el director de la secundària francesa de Prada i me va dir, com és que els teus exalumnes que venen a secundària amb mi tenen més esperit cívic que els altres? Això ho va dir ell. Ell rebia alumnes que venien de totes les primàries de Prada i clar, comprovava que els alumnes de la Bressola tenien un esperit cívic més desenvolupat que els altres. Perquè clar, de fet, si l'escola, al meu entendre, ha de transmetre, diguem, el funcionament de la vida.
I a la vida, suposo que és molt difícil que entre tots aquí ara tinguem la mateixa edat. Tots tenim edats diferents aquí. A la vida, això de tenir tots la mateixa edat, d'ençà que s'ha acabat el servei militar, ja no passa enlloc. Aleshores, com és que l'organització humana que prepara els nens a la vida està organitzada de l'única manera en què la vida no s'organitza? Està organitzada de l'única manera en què la vida no s'organitza. Aleshores, el pretext és que s'ha de seguir el programa. Però qui ha de seguir el programa? El mestre o els alumnes? És que això, perquè doncs, jo crec que a banda de la lluita pel català, i això que explico no és el resultat de la meva reflexió, és el resultat de la meva experiència. He passat 33 anys a la Bressola, he vist com ha funcionat i jo diria que la Bressola va tenir la sort de néixer a final del segle XX, quan la crisi dels ensenyaments dels sistemes educatius europeus ja estava en marxa. No tan greu com ara, però ja es notava. Als anys 70-80 ja es notava la crisi, es veia venir. Aleshores, clar, una entitat que es crea en aquest moment intenta evitar els defectes que se trobaven a la societat aleshores i que s'han agreujat d'aleshores ençà. Joan, et volia comentar una cosa, que l'escola s'ha burocratitzat, però d'una manera que ens resta molt de temps d'estar amb l'alumne o preocupat per el que hem de fer amb l'alumne. Parlo d'aquí. Passem hores fent programacions, passem hores fent reunions que a vegades no tenen cap resultat i descuidem l'atenció directa que hem de tenir cap a l'alumne. Jo recordo que m'agradava molt més plantejar-me com havia de ser la classe que jo tenia en aquell moment, que no pas estar posant les notes a cada alumne, posant-li els comentaris, fent informes. Bueno, és que jo recordo d'haver invertit un temps inútil en burocràcia que no pas un temps tan útil que podia haver estat en l'atenció directa o el que influïa directament a l'alumne. I això ho estem repetint i cada vegada es fa més evident això, se crea més. Els directors estan perquè els companys o professors que estem treballant estiguem pendents més de l'ordinador, d'omplir dades i entrar dades a l'ordinador que no pas de com plantegem la relació entre alumnes, la relació, l'acompanyament que hem de fer als alumnes en el centre. Estic completament d'acord amb tu. I això que vull dir, la Bressola no se n'ha pogut escapar del tot, perquè a partir del 95 i els acords que he esmentat amb el ministre, també ens ha tocat. Venien inspectors que reclamaven informes, que abans no fèiem. No. I és veritat que hem perdut temps fent i havíem d'omplir uns quaderns i caselles. A partir del moment, però clar, a partir del moment en què l'Estat comença a participar, no te pots negar a fer això. Perquè clar, l'Estat t'ho demana i acaba sent una condició del seu finançament. Doncs clar, estàs obligat de fer-ho. Ja era una gran victòria que haguessin acceptat una escola en què la llengua exclusiva d'ensenyament és el català. Això ho vaig dir al Ministeri al moment de signar, estem ben d'acord. La llengua exclusiva d'ensenyament és la llengua catalana.
el meu vicepresident, l'Albert Bertrana, que hi era també, va obrir els ulls com mandarines. Quan va sentir una, que vaig dir això, i dos, que el representant del ministre me va dir que sí, que cap problema. Ja, això és antologia, perquè no em pensava mai que un dia arribaria a París al Ministeri d'Educació i acabaria dient aquesta frase i que em diguessin que sí. I, però clar, hem de pensar que actualment per intentar comptar, està molt malament la situació política, tenim un partit espanyolista al govern de Catalunya, a Balears, al País Valencià i a Catalunya Nord també, bé, no espanyolista, però en fi. La Bressola pot estar en perill d'aquí uns quants anys, perquè si arriba la senyora Le Pen al poder, sabeu que el batlle del Front Nacional de Perpinyà va intentar impedir que la Bressola tingués l'edifici d'Institut de Batxillerat. La Bressola va guanyar el judici, però si el seu partit guanya les eleccions, la Bressola ho té molt pelut. A més, la Bressola no té gaire clar què farà el govern actual de Catalunya. He explicat fa una estona el que havia començat a fer el president Pujol, que els governs següents han ampliat. És veritat que el que va posar la subvenció més alta va ser el conseller Quim Nadal, d'una manera un poc estrambòtica, però va passar. Va ser el conseller Quim Nadal, però clar, ens demanem què passarà. Això, diguem que... Aleshores, jo crec que ara és hora que els països catalans, jo conec sobretot Catalunya i Balears, jo crec que la societat civil s'hauria de moure per fer una Bressola, o l'equivalent. S'hauria de fer això. Si s'ha fet al Rosselló, per què no es pot fer aquí? Jo el que hi ha és que ja no tinc edat per ficar-me en una cosa tan activa. Jo estic disposat a ajudar a tot allò que pugui. He sentit a parlar de la Flama, que no sé si n'heu sentit a parlar, que ja posa a la seva web que vol fer com la Bressola. És interessant, però de moment no veig que es concreti, a banda d'unes altres activitats interessants, però que no són el tema central. Jo estic disposat a col·laborar, encapçalar no, perquè ja no tinc edat per això, però col·laborar, evidentment, sí, i crec que seria una necessitat perquè jo no veig el món polític, primer que el món polític català ha perdut el poder a Catalunya, doncs evidentment no té la Conselleria d'Ensenyament i quan la tenia tampoc va acabar, malgrat alguns intents, tampoc se va acabar de fer. I jo crec que és un error molt greu, perquè si ara existís una Bressola pública a Catalunya, podria ser la mare de moltes més bressoletes que podrien néixer, així com la Bressola va fer el seu gran desenvolupament als anys 90, que us he citat fa una estona. Hi va haver uns anys que fèiem una escola, no cada any, però gairebé, cada any o cada 2 anys. Això ho vam fer en un moment determinat de bonança, que va ser de bonança política, hi va haver una bona conjunció, va ser, ho he de reconèixer, relativament fàcil, després dels anys difícils, del moment difícil dels anys. Aleshores, clar, la Bressola, l'any 76, quan se va crear,
jo diria, va ser una bomba ideològica a Catalunya Nord. Puc dir-ho tranquil·lament, jo no hi era, perquè vaig arribar més tard. Però la idea d'en Miquel Mayol i dels seus amics de crear una escola catalana l'any 1975-76, 75 se va gestar, 76 se va fer, això, encara que fossin 7 alumnes el primer dia, només eren 7 alumnes, això va canviar la visió del català que es té a Catalunya Nord. A partir d'aquell moment, el català ja no era cosa del passat, se tornava cosa del futur. No només era una cosa de pagès, aquella primera escola catalana se feia a Perpinyà, a la capital. És a dir, que allò va ser una bomba ideològica que va fer canviar, jo diria que tota la percepció que té la societat actual de Catalunya Nord sobre el català. I si hi ha la civilització francesa com l'europea estan en crisi, però si hi ha valors que estan pujant, i veig, per exemple, les enquestes a França, a tota França, mostren un gran percentatge de població favorable a la recuperació de les llengües anomenades regionals de l'Estat, català, bretó, euskera, occità, etc. Això és un tema que va creixent i jo diria, a mesura que la societat s'està dislocant, la gent té tendència a tornar a les arrels. Perquè suposo que les arrels tenen una cosa que serena una mica. Joan Pere, fins a quina edat l'escola Bressola té nens? Fins a quina edat? Fins a Des quina dels edat? 2 anys? De moment fins a la secundària obligatòria i encara no té l'institut de batxillerat en marxa. Clar. Encara no té en marxa, bé, això, jo ja no hi soc perquè soc a Mallorca, però en fi, la realitat actual és aquesta. I heu fet un seguiment? I com que la realitat econòmica actual, com us he dit fa una estona, és dubtosa, no sé a quin moment se farà el centre de batxillerat. Això és un tema actualment. Heu fet un seguiment després dels alumnes que ja han sortit de l'escola Bressola? Si continuen parlant en català... L'actual president és un antic alumne. Mira. En Guillem Nivet, que és el president ara mateix, que és advocat, és un antic alumne de la Bressola de Nyils. I a la Junta hi ha antics alumnes, a la Junta hi ha antics alumnes, és a dir, que la Bressola ha creat fins i tot un relleu, i són detalls, però jo crec que són importants. Un dia vaig llegir a VilaWeb que un periodista de VilaWeb havia anat a Prada. S'havia perdut i va demanar el seu camí, va demanar en francès. Això per un periodista de VilaWeb ho trobo criticable, de demanar el seu camí en francès a Prada, però en fi, és el que va fer i ho explica ell mateix en un article. I aleshores demana a un jove on se troba el carrer tal, en francès. I el jove li va sentir l'accent espanyol quan parlava francès i li va contestar en català. Segons el periodista, en català molt correcte. I el periodista li va dir, com és que parlava català? No, és que jo era un alumne de la Bressola. I doncs, no, el que és interessant és que el periodista va demanar el camí en francès i l'exalumne de la Bressola li va contestar en català. I jo us demanaré, pels que viviu als països catalans, hi ha un complement indispensable de la Bressola, és l'acció que fa la gent de mantinc el català. Hi ha una web, hi ha un Twitter, i fan campanyes perquè ningú
Perquè, clar, això és important. He citat el que feia el senyor de l'oncle de parlar en francès amb la meva filla. És que ho fa tothom a Catalunya, ja. És a dir, que sempre que et parlen en castellà, tothom se passa ho fa quasi tothom. I hi ha aquesta campanya que companys, regiu molt, que fan això de mantinc el català i perquè, clar, si no ho fem, nosaltres mateixos donem el mal exemple als nostres fills, també. Perquè, clar, per què? Clar, sempre que venia algú parlant en castellà, figurava, com ho dèiem a l'inici de la xerrada, és de mala educació hablar en català quan uno que no lo sabe. I això ho tenim tan arrelat que fins i tot els catalanistes ho fan. Això de canviar de llengua. Doncs no canviem de llengua. D'ençà que estic a Mallorca, que ara farà 5 anys, he parlat castellà una vegada. A Hisenda. Negociant amb Hisenda. Ha estat l'única... No el parlo mai. No el parlo mai. I som uns quants que no el parlem. I a Palma de vegades no és fàcil parlar en mallorquí. Jo xerro en mallorquí normalment aquí a nostra. Però a Palma no és fàcil de xerrar en mallorquí, però jo sempre xerro en mallorquí. I aquí a Sóller és més fàcil. Sóller, mallorquí encara domina, però a Palma és 95% en castellà. A Palma és 95% en castellà. Bé, he xerrat molt, No, però un plaer, realment un plaer. Fantàstic. Em sembla que el Vicenç encara té una pregunta per fer. Encara tenia, una pregunta que me l'has agafat perquè volia demanar què se n'ha fet dels estudiants dels anys 80 de la Bressola, no? Però ja ens has dit que n'hi ha que són participants i directors i tal. Tenia una pregunta i només un record, no? El record, doncs, per la Rosario Palomino, que tots coneixem i que tenia el projecte que existeix encara, que és No em canviïs la llengua, que em sembla que és un projecte germanat amb això de mantenir el català. Totalment. Està més dedicat... Una gran admiració. Sí, una gran admiració i una gran feina. I una pregunta així molt ràpida. Hi ha bressoles en bretó, en basc o en occità? Sí, ja les he citat. Diwan a Bretanya. De fet, i quan en Miquel Mayol va proposar la creació de la bressola, de fet ho va fer perquè s'havia assabentat que a Euskadi Nord existia Seasca, que vol dir bressola, o bressol, com se diu en masculí al Principat. Fins i tot la bressola va copiar el nom, perquè Seasca vol dir bressola, vol dir bressol. I són les més antigues i les més importants a nivell numèric. Perquè, clar, són les més grosses, hi ha molts d'alumnes, hi ha milers d'alumnes, no sé, en un territori més petit que Catalunya Nord tenen 5.000, 6.000 o 7.000 alumnes. La Bressola en té 1.100 actualment, però recordo la Bressola quan només hi havia 40 d'alumnes. O menys. Doncs, com a mínim, jo crec que, malauradament, allò que pensàvem que no seria necessari fa uns anys, jo crec que Catalunya i la resta dels països catalans han de pensar en aquest camí perquè demostra que és possible, demostra que funciona i permet de portar la coherència que el sistema públic educatiu català actualment no pot donar. I suposo que per això vàrem fracassar amb les negociacions amb
amb les diferents conselleries. És molt difícil ara per un conseller intentar de fer això. Crec que havia obert una porta amb, amb la presentació que em volia fer, diguem, una escola vertical civilitzacional per recuperar, diguem, l'esperit cívic. Crec que és sobre això que cal insistir, però crec que les administracions només hi participaran si la ciutadania ho crea abans i si ja existeix. L'estat francès va acabar ajudant la Bressola perquè la Bressola existia. Si la Bressola no hagués existit, l'estat francès no l'hagués ajudat mai. Evidentment. Sí, jo una cosa que volia dir és que, tot i que tenim molts problemes econòmics i que és molt difícil fins i tot engegar el Liceu com s'havia previst i engegar noves bressoles, és molt difícil, es necessiten molts diners i molta capacitat, però cada any les bressoles han de deixar fora gent que es volia matricular a la Bressola però no hi caben. És a dir, que allò que va començar amb moltes reticències l'any 75-76, quan es va crear la primera Bressola, que molta gent la criticava i ara aquests volen recuperar el català, en fi, totes aquelles reticències que hi havia en aquell moment, ara això ha canviat i ara la Bressola és molt ben vista, fins al punt que molta gent s'hi apuntaria, el que passa és que fins i tot no hi caben i no poden matricular tota la gent que demanaria matricular-se a la Bressola. O sigui, han estat molts anys, més de 40 anys que portem, eh, en fi, amb aquest tema, no? Però en aquest moment la societat nord-catalana ho veu tot d'una altra manera. La Bressola ara té molt de prestigi, cosa que quan va ser creada va ser molt criticada i en canvi ara és una escola de prestigi a la qual molta gent hi apuntaria el nen, el que passa que no hi ha prou places per tota la gent que demanaria inscriure's a la Bressola. Però, és clar, són tants els problemes de tipus polític, de tipus econòmic i de tot tipus que tenim que, és clar, avancem molt lentament. I després això, la paradoxa és que havent descobert la fórmula per recuperar una llengua que els nens ja no parlen, havent descobert aquesta fórmula màgica, i no som capaços d'aplicar-la aquí al Principat. No som capaços. I per tant els nens es parlen en castellà entre ells, i acabarem perdent la llengua, tot i que hem descobert la fórmula màgica per poder-la salvar. No digueu que no sigui trist, això. Podríem aprofitar per fer una crida als que volen fer-se dels amics de la Bressola. Si n'hi ha que ens senten, podeu anar a la web de la Bressola, bressola.cat, i dins de la web de la Bressola trobareu els amics de la Bressola i trobareu la manera de fer-vos socis allà dins. Ah, sí, esclar. Més socis hi hagi, més possibilitats d'ajuda hi haurà. Perquè, clar, jo recordo que els anys que he citat, els anys 86, 87, 88, la Bressola s'estava enfonsant perquè l'Estat havia tret totes les subvencions d'un cop, va ser gairebé letal allò, i ens vàrem salvar en gran part gràcies als amics de la Bressola que van fundar l'Enric Larreula, en Francesc Ferrer Gironès. Sí. Doncs ara mateix m'hi apunto. Doncs molt benvingut. Molt benvingut. Ara mateix m'hi apunto. Sí, sí. Sí, sí. A base de quotes mensuals i d'ajudes d'ajuntaments i el que ara dona la Generalitat, que també ajuda, doncs ens n'anem sortint com podem. Però sí, tota ajuda és benvinguda, i tant. I concerts en Llach també va cantar moltes vegades gratuïtament per ajudar la Bressola, en Lluís Llach, no? Hi ha hagut molta gent que ha ajudat. Ara és un miracle. I la Maria del Mar Bonet, La Maria del Mar Bonet, exactament. I la Marina Rossells. La Bressola és un miracle, Lluís perquè en un Llach, lloc on la que llengua estava ja més clar. s'havia perdut, Preciosa. els nens la tornen a parlar. I en canvi aquí, un lloc on la llengua encara no s'ha perdut i els nens ja no la parlen. Clar, O sigui, és terrible el que ens està passant. s'ha fet tot Sí. una gran feina En per fi. això.
Doncs, una, salvem la Bressola, dos, multipliquem-la passant la frontera cap al sud. Molt bé. I tant que sí. Tenim un bon I tant que programa. sí. Moltíssimes gràcies, Joan Pere. Ens hem quedat sense passar un vídeo, però et proposem que el passem a Casals en xarxa, al web de Casals en xarxa, i la repartim per tots els casals i el posem a la xarxa, de manera de mostrar la Bressola. Et sembla bé? Em sembla, jo encantat de la vida, si tot el que pugui ser útil s'ha de fer servir. Moltíssimes De gràcies. fet, perdoneu, tot això està posat al YouTube de Casals en xarxa i en els comentaris del vídeo del YouTube he posat el vídeo de Facebook, he posat la pàgina de la Bressola i la pàgina d'Amics de la Bressola en els comentaris de com fan així els youtubers que assenyalen els comentaris que estan aquí a baix. Com se diu l'accés al vídeo? Ara us envio Casals en xarxa. Casals en xarxa. Arroba Casals en xarxa de YouTube. Sí, arroba Casals en xarxa. YouTube, Casals en xarxa. Sí, YouTube. o poses arroba Casals en xarxa, ahí i ja entra. Casals en xarxa tot junt, imagino, no? Sí. Sí. Posa al xat, Vicenç. Sí, ja us ho he posat ara. Molt bé. El copio, Clar. ja està copiat. Ja està copiat i l'obriré en una altra pàgina. Molt bé. Ara veuràs el directe que estem fent. Veuré el directe que estem fent, que bé. I en els comentaris a baix posarem tota la informació. Sí, molt bé, ja ho veig. Sí, l'estic veient. Jo no ho veig. On és això? Ara no sé tornar al Zoom. A sota. Ja està. Ja he tornat. Perfecte. Molt bé. Molt bé, Doncs, moltíssimes gràcies. Digues. Jo personalment estic molt agraïts perquè heu notat que m'agrada expressar aquestes coses i ho veig com una necessitat perquè, bé, no veig gaires camins oberts en aquest món actual i me sembla que aquesta drecera s'hauria de poder seguir per poder garantir que un dia tot torni a florir. Moltíssimes gràcies per la teva aportació. Ha estat superinteressant, però superinteressant. I moltes gràcies per les vostres preguntes. De res. Gràcies, adéu. Doncs moltes gràcies. Ens acomiadem. Adéu, moltes gràcies. Fins a la propera. Bona nit a tots de tot el món. Bona nit. Els catalans del món. Perfecte. Gràcies. Adéu. Adéu.